Bé, doncs benvinguts en aquesta presentació de les obres Encuestas lingüístiques en el Alto Aragón de 1922 de Josep Maria de Casacuberta, una edició i estudi d'Òscar Latas Alegre i del Valle de Bielsa d'Antoni Maria Badia i Margarit, l'edició i introducció d'Artur Quintana i Font, publicades per La Ladrada Ediciones. El punt de confluència, per dir-ho d'alguna manera, o el doble punt de confluència d'aquesta sessió d'avui, són d'una banda l'editorial i d'altra banda la temàtica. La temàtica aragonesa, que a tots ens interessa per la proximitat, la interacció, la interconnexió que hi pot haver amb la llengua catalana, per tot el que representa per la llengua catalana l'aportació aragonesa i, a més, pel fet que les dues obres les edita la mateixa editorial. Hi ha un altre punt de confluència que encara és més important, però, que tot això, i és el fet que Josep Maria de Casacuberta i Antoni Maria Badia Margarit van ser membres de l'Institut d'Estudis Catalans i, més concretament, de la secció filològica. Doncs bé, avui tenim el goig de presentar aquestes dues obres i, per fer-ho, prendran la paraula en primer lloc el senyor Ramon Sistach, delegat de l'Institut d'Estudis Catalans a Lleida i secretari de la secció filològica. A continuació, el senyor Òscar Latas, que parlarà de l'edició, que és el responsable, perquè n'és el responsable, de l'edició i l'estudi de l'obra Encuestas lingüístiques en l'Alto Aragón de Casacuberta. Intervendrà després el senyor Artur Quintana, membre de la secció filològica i responsable de l'edició i la introducció de l'obra El Habla del Valle de Bielsa, d'Antoni Maria Badia i Margarit. I després vindrà el senyor Carlos Serrano Lacarra, que és el president de la Societat Cultural a Ladrada, que edita les dues obres. Donem, doncs, en primer lloc la paraula al senyor Ramon Sistach. Molt bé, moltes gràcies, presidenta, i bon dia a tothom. Les relacions entre Catalunya i Aragó, almenys des de Jaume I, sempre han tingut els seus estira i arronses, per dir-ho així. És lògic, per les relacions de veïnatge, això sempre causa friccions, però almenys fins a la segona meitat del segle XX, al meu entendre, no han estat mai qüestions identitàries el que ha causat aquestes friccions. Fins i tot en temps de la creació de les províncies, durant el primer terç del segle XIX, en els debats previs que es produeixen, es pot veure com, per exemple, una sèrie de pobles de la Llitera i del Baix Inca van demanar la seva incorporació a la província de Lleida, però sense que això estigués en consonància amb els criteris lingüístics. És a dir, eren tant poblacions de parla catalana com de llengua castellana, com en aquella època, encara de llengua aragonesa, algunes d'aquestes poblacions, que sense cap mena de criteri polític, senzillament per qüestions de proximitat, uns pobles demanaven l'adscripció a una província o una altra. No sembla pas que la cosa representés la incorporació a una entitat que fos Catalunya o que fos Aragó. De fet, l'autèntic problema identitari comença amb la creació de les autonomies. Pensem que fins a aquell moment la província era una entitat administrativa, però la regió, de fet, no tenia cap mena ni de competència ni de presència real. Les regions, en temps de l'antic règim i en temps també del franquisme, eren senzillament agrupacions de províncies. En temps, doncs, de les autonomies és quan comencen determinats desencontres, de vegades, que fins i tot amb una mica de visió històrica fa la impressió de ser desencontres programats amb intencions polítiques. Paral·lelament a tot això,
hi ha una sèrie, si hem parlat de desencontres, d'encontres, és a dir, d'intents de col·laboració, moltes vegades fruit de treballs personals i de, com sol passar en aquestes coses, de les relacions personals que s'estableixen entre els individus. Primer de tot, hem de parlar de la immigració que es produeix des d'Aragó cap a Catalunya, a partir sobretot de finals de la revolució industrial, durant el segle, finals del segle XIX, començaments del segle XX, una immigració que lògicament teixeix una sèrie de relacions personals molt importants. Però també, especialment a partir del regeneracionisme aragonès, hi ha també relacions intel·lectuals importants, les que tenia, per exemple, Joaquim Costa, amb diversos intel·lectuals catalans, o, per exemple, a un altre nivell, les del Fomento del Bajo Aragón, el grup regeneracionista centrat sobretot al Canyís, però també a Calaceit, on participen personatges com Pío Membrado, Santiago Vidiella, Joan Cabré, Matías Pallarés. Alguns d'aquests personatges van ser, de fet, informadors de mossèn Alcover i tingueren molta relació, fins i tot en el cas de Joan Cabré, per exemple, amb l'Institut d'Estudis Catalans. És d'aquella època també la creació de l'Arxiu de Filologia d'Aragón, que posa posar a la llum pública l'interès per la llengua aragonesa i també per la llengua catalana d'Aragó. Posteriorment, un fill de campo, i en conseqüència i amb tota probabilitat parlant de la llengua aragonesa, Gaspar Torrente serà el creador de l'aragonesisme modern i ho fa de Barcelona estant. Després, Casa Coberta, en aquest sentit, és un personatge una mica de transició, és a dir, representa un primer interès de la filologia catalana per l'aragonesa als anys 20. Curiosament, en una època de dictadura, en temps de Primo de Rivera. Però després, la llarga nit del franquisme, bé, una frase pot ser una mica tòpica, no? L'expressió, apareixeran diversos intents i diversos personatges que tindran una incidència important en les relacions entre Aragó i Catalunya. Gràcies al coneixement enciclopèdic que té el doctor Morán, tinc notícia del Congrés Nacional de Dret Civil que es va celebrar a Saragossa l'any 1946, i que va ajudar, d'alguna manera, va blindar els nostres drets tradicionals, el dret català, el dret civil català i el dret civil aragonès, juntament amb el dret foral navarrès, en un moment en què segurament haurien estat escombrats per la legislació franquista. Bé, és en aquest context que tenim l'obra de Badia. L'obra de Badia serà, en aquell moment, fins a cert punt, una mica individual, és a dir, és un català que s'interessa per la llengua aragonesa i haurem d'esperar, potser m'estenc massa i voldria anar una mica ràpid, haurem d'esperar a una segona, per dir-ho així, una segona telerada. Després de Badia tindrem una altra sèrie d'investigadors que més tard, per qüestió generacional, s'hi interessaran. Joaquim Rafel, Artur Quintana, serà una segona onada fins a arribar als temps moderns. Bé, en resumeixo, a la Drada per mi té el mèrit de recuperar obres disperses de difícil consulta
que els investigadors que ens hem dedicat a temes aragonesos sempre teníem de molt difícil accés i d'alguna manera els investigadors catalans o catalanòfils o catalanistes des del punt de vista lingüístic, els dedicats a la catalanística, vaja, tenim, penso, que un cert deure moral, no solament per aquelles relacions històriques i per la incidència que la llengua aragonesa ha tingut en diferents èpoques sobre la llengua catalana, sinó també pel fet que als països de llengua catalana hi ha un nombre molt elevat de parlants de la llengua aragonesa. És a dir, segurament després d'Osca és possible que la ciutat on més se parli aragonès sigui Lleida. Jo he sentit molt sovint l'aragonès pels carrers de Lleida, perquè va molta gent de Fons, d'Estadilla, d'Estada, de Campo, de Graus, a comprar a Lleida, i de vegades sents converses en aragonès pel carrer, fins i tot amb més freqüència, segurament que si vas a Fons, que si vas a Estadilla, o vas a Campo o a Graus. Bé, penso que tots plegats tenim una certa obligació moral pel fet que gran part de la població de Catalunya i també del País Valencià és d'ascendència aragonesa, jo en sóc un exemple, i especialment la delegació de Lleida de l'Institut d'Estudis Catalans hi ha volgut participar precisament per la proximitat que té Lleida, pel veïnatge i per aquesta relació quotidiana amb els parlants de la llengua aragonesa. Crec que era una manera d'introduir les coses i disculpeu perquè quan començo a parlar no sé parar, difícilment. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon. Té ara la paraula el senyor Òscar Lates Alegre. Bé, moltes gràcies, senyora Cabré, senyors, per acollir a casa els seus veïns. Si em permet, faré servir la meva llengua aragonesa, aquesta que va escoltar i va venir a recollir casa coberta en aquest llibre. Se gosa afirmar por bels autors que habita o suceditos son como bolito d'una libélula, que diz Pilar Benítez, o como títol de Dozaguer, libro inédito de Pío Baroja, Los caprichos de la suerte. Isto lle o que fa este bolito, estos caprichos ou estos concietos, que yo, que me estimo máis fendo treballo de archivo que falando no público, siga agora con usted así arrodiato de amigos, ¿no? Belunos y aviellos, ¿verdad? Como Artur Quintana, gracias a lo cual o podía hacer a mi investigación lingüística sobre o lingüista vasco-francés Jean-Joseph Sarollandi, como Ramón Sistaca, que conocí en esas trovadas literarias lleidatis. Decía, bueno, también tengo aquí el placer de conocer ahora pues a Jordi Casacuberta y a Montserrat Badía, que nos conocíamos de un mundo virtual y ahora nos veíamos en persona, ¿no? Decía antes con esa metáfora inicial que yo venía de esta casa, tal Instituto de Estudios Catalans, justo así con la Laia y con la Ana, buscando otra cosa, buscando un vocabulario de Fons, bueno, que lo trobé junto a estos documentos de casa cubierta, ¿no? O sea, es una cosa casual del azar de la vida, ¿no? Y así me trobé a mi luenga chicorrona, ¿no? Como decía Eduardo Galeano, los poderosos tienen lenguas y fan cultura, ¿no? Y los nadies fan folclore y hablan en dialectos, ¿no? Bueno, pues esta luenga aragonesa y en la que me trobé pues, en este archivo del Instituto de Estudios Catalanes, ¿no? Claro, y dices, ¿de dónde viene este vocabulario? ¿Una tradición de vocabularios en el aragonés? Bueno, pues y una trayectoria que principia Mariano Peralta en 1836, que lleva el primer vocabulario dialectal ibérico que se publica, ¿no? Impuesto por un proceso acumulativo, Jerónimo Borao en 1859, en ampla este zaguero con los suyos vocables, y plegamos en tao siglo XX con una doble endrecera,
una branca, digamos, del estudio de filología de Aragón, que era como una especie de academia del aragonés, y por otro constató al binefarense Benito Coll, ¿no? Benito Coll ya era normalizador y el estudio de filología de Aragón ya era dialeutalista, ¿no? Los dos ya eran admiradores de l'Institut d'Estudis Catalans, aunque de diferentes bancas. Una ya era de la de LFA, ya era de la de Griera, y Benito Coll de la oficial. Triunfa el estudio de filología de Aragón, la dialectalista, asinas, pues nos va sin una norma definitiva oficial tal aragonés, tal la lengua, ¿no? Como curiosidad, al decir que el estudio de filología de Aragón publicaba a suyas voces en los boletines oficiales de las provincias, junto con la legislación, feba allí pequeñas voces taquelachen, puede ser fer, bueno, pues alegación, digamos, a las voces oficiales, ¿no? Pero barrechaba igual el catalán con el aragonés, o sea, igual le daba que fuera tamarit que fuera hecho, o sea, guanso. Din, pues ya Pardoaso vendría a principiar con la filología moderna, digamos, con un vocabulario que lo publica en 1938, pero claro, ya el año de la Guerra Civil, y ahí era, pues claro, pues ya era mal año para sacar un vocabulario de aragonés, ¿no? Cal decir también, como bien ha dicho Ramón, que este no yo primer treballo feito sobre el aragonés de Cataluña, ¿no? Ya en 1868, en el periódico La Montaña de Montserrat, que dirigía a Víctor Balaguer, Moner y Siscar publicó un estudio sobre los dialectos barrechatos de catalán y de aragonés en la redolada de Fonza. Poco después, en 1877, Milay Fontanals se feba también l'eco en el suyo treballo Los límites de las lenguas románicas, teniendo a un chaqués, a una persona de Chaca, entre los suyos informantes. Manuel de Latre publica en 1882, en el Bulletí de la Asociación de Excursionistas Catalans, un breu vocabulario de caspa. Cels Gomis fació lo suyo con vers artículos finiseculars sobre o ribagorzano aragonés, ¿no? Ya para rematar este siglo XIX, Josep Cando publicó una colección de voces sobre gabasa. Bueno, gabasa ya es catalán. En el siglo XX, en la revista Catalunya, se editan poemas en estadillano, replicados por Mosén Antoni Navarro. Y profes ya o conocí todos treballos de Alcover y a tesis de Antoni Griera, ¿no? Que son los precedentes directos ya de la relación con el Institut d'Estudis Catalans y con el treballo de Casa Coberta, ¿no? Quiero destacar también a Sabelas tesis sobre el aragonés que dirigió Antoni Badía, sobre todo a mujeres aragonesas que ya eran estudiando aquí en la universidad. Y no quiero dejar de citar a una mujer, a una catalana, Francesca Vendrell y Gallostra, doctorata en 1931 en la Universidad de Barcelona, con la tesis sobre el aragonés medieval. Ahora esa flama la aporta el amigo José Enrique Garrallo. Todos estos treballos, lo mismo que este de Casa Cuberta, son tal aragonés de Asabel y Intrés, en un inte que semos con la normalización y la codificación, pues son replicados en una puenda en la que el aragonés ya era un sistema lingüístico cuasi sin castellanismos, una lengua románica pura y con Asabela de Vita, ¿no? Bien, ¿quién era José María de Casa Cuberta? ¿Por qué el aragonés? Bueno, como usted ya sabe, Casa Cuberta nació en Barcelona en 1897 y murió en 1985. Estudió Derecho y, como se gozaba a hacer, Filosofía y Letras d'Impués. D'Impués de una mena de Erasmus, marchó en Montpellier y a Zurich. Estuvo nombrado en 1922, en esta casa donde nos trovamos, director de la Oficina de Toponimia y Onomástica, dica al año 1924, cuando golpe de estado militar de Primo de Rivera, ¿no? Contra o que decide luchar con la parola y con las letras, fundando la colección Es Nostres Clàssics. Eso de un costado y del otro, junto con Joan Coromines, activista del movimiento nacionalista catalán, por lo que tenía que exiliarse breumen. Miembro del IEC, estió justamente reconocido en 1981, con el Premio de Honor de les Lletres Catalans, pero bueno, seguro que usted saben mucho más disto que no yo. ¿De qué coda le dio por estudiar el aragonés? Bueno, pues en el año 1921, Griera y era cerrando las encuestas, taro suyo hace las lingüístico, marcha junto con Casa Cuberta en Talalguer.
Quan torna, en o verano de 1922, junto con Josep Vives, pasan esa misma encuesta de l'IEC en Ansoy Hecho. Vives ya era fendo a tesis doctoral sobre Fernández de Heredia. Y luego que esa cubierta encuesta Bielsa, Plan y Chistau, con ese mismo cuestionario de l'IEC, ¿no? Que tenía 2.886 ítems, ¿no? Cal decir que no contina o criterio de Griera de, y encuesta también Mullés, aunque nada más un encuestador por lugar, que eso explicaba por el gran número de preguntas feitas, ¿no? Tal aragonés ya bien importante, pues ya primera investigación feita con metodología científica, tal aragonés en lo suyo conjunto pirenaico, ¿no? A través de una encuesta normalizada y de traza sistemática, o que le permite comparar los datos y nos permite a nosotros también comparar los datos, ¿no? Fruto de esta réplica es de una charrada que fació en la Universidad de Barcelona, en la Facultad de Filosofía y Letras, en 1923, con el título de Recherches Lingüístiques al Alto Aragón, de donde pillamos nosotros el título del libro. Fruto de esta charrada son unas fotografías que se reproducen bel par en esta monografía. Dimpués, en 1936, con una chicota parte de las encuestas, Joan Coromines publicó o conocido artículo Materials per al estudio dels parles aragonesos, con 800 de entradas, aunque también marchetas con voces de Liedena, Casp y Ijar. Ahora, en trobar o fichero en el IEC, con bellar 5.000 papeletas, y estoy 3.000 más de las publicatas por Coromines en 1936, en el Bulletín de Dialectología Catalana, con esta recuperación aguardamos que los materiales pues nos sirvan para investigar pues, tanto las variables léxicas, morfología, sintaxis, dialectal, claro. La lingüística histórica del aragonés, sobre todo, ¿no? Porque ta iso se fan los libros, ¿no? Para que sigan útiles ta la sociedad, ¿no? Y este yer o causo, creyemos, ¿no? Para rematar un par de cosetas de orden, hemos que esto fuera ordenación por campos semánticos en opas por un arregleramiento alfabético. Decía Antoni Madía, en el habla del Valle de Bielsa, que había dos criterios, ¿no? Sistemático y el alfabético. Que senglos tienen aventallas y defeutos. Hemos trigato primero, ¿no? También hemos correchito bella errata que se le impasó a Coromines. Pero sobre todo nos ha permitido de disfrutar en este archivo de momentos politos, de conocer o vuestro país, a vuestras chens, y de disfrutar con a vuestra compañía. Muchas gracias, muchas gracias. Doncs té la paraula ara Artur Quintana, que ens parlarà de l'edició, de la introducció i la introducció de l'obra L'Habla del Valle de Bielsa d'Antoni Maria Badia i Margarit. L'any 2009 se li va preguntar a Antoni Maria Badia i Margarit si estaria d'acord en la publicació dels seus textos sobre la llengua aragonesa i la catalana a l'Aragó. Textos exaurits des de molts anys. El projecte era que l'edició es fes des de l'Aragó. El professor Badia va dir que sí rotundament i declarava que la idea li era especialment atractiva per tal com precisament amb aquests treballs aragonesos de joventut havia començat les seves activitats com a investigador. Es van fer diversos passos per a trobar editor, i després d'unes dificultats inicials, a la Drada Ediciones de Saragossa, especialitzada en publicar textos inèdits sobre l'aragonès i el català propi de l'Aragó, o reeditar-ne els exaurits de fa temps, va decidir l'any 2014 de fer l'edició de l'obra aragonesa d'en Badia dins de la col·lecció Biblioteca de les Llengües d'Aragón. Es va projectar de fer-la en dos volums, un primer que comprendria la monografia El Habla del Valle de Bielsa, precedida d'un breu assaig, Notes sur le langage des femmes, sobre les enquestes dialectals, concretament les fetes a Bielsa per l'autor, i un segon volum, amb la quasi totalitat dels seus textos restants de temàtica de l'aragonès o del català a l'Aragó.
El primer és el que avui presentem, publicat l'any passat, i el segon, molt probablement, ho serà durant el primer trimestre de l'any vinent. Les edicions són totes dues facsimilars, és a dir, no s'hi ha fet cap canvi, i no han estat feina fàcil per en Carlos Serrano, que és qui n'ha tingut cura bàsicament. Alguns facsímils no eren fàcils de reproduir. El que avui tenim aquí, l'Arbre del Valle de Bielsa, va precedida d'una introducció meva en dos capítols. El primer és una semblança biogràfica d'en Antoni Badia i el segon un comentari als dos textos que s'hi publiquen. Per a la redacció d'aquests capítols, haig d'agrair a Montserrat, Badia i Cardús, aquí present, moltes precisions sobre la vida del seu pare i, a més, una foto que il·lustra el llibre, una foto d'en Badia feta per la seva filla. I haig d'agrair també a Òscar Lates Alegre haver-me donat unes valuoses referències bibliogràfiques. En escriure la semblança d'en Antoni Badia, vaig tenir ben present que em dirigia a un públic bàsicament aragonès i que en certs casos calia explicitar unes dades que per un lector català són evidents. Així, en esmentar la relació del professor Badia amb la institució que ara ens acull, vaig creure necessari explicar breument de quina mena d'institució es tracta. Des de 1946, Badia havia ingressat en el clandestino Institut d'Estudis Catalans, de cuya secció filològica, l'equivalent per al català de l'Acadèmia Francesa o de l'Espanyola de la Llengua, seria presidente entre 1989 i 1995. Vaig creure que això era necessari d'explicar-ho. No sempre ho he fet, i quan tracto dels anys d'adolescència i d'en Badia i escric «Creció en un ambiente profundamente cristiano, de clara orientación monserratense y catalán, orfeonismo, excursionismo y escuela en esta lengua». Quan escric això, quan vaig escriure això, em temo que hi haurà lectors aragonesos que no encapçaran bé totes les connotacions que el text implica. Per altra part, n'hi haurà malauradament algun que potser no ho veurà pas amb ulls benèvols quan comento, per exemple, que en Antoni Badia contribuyó eficazmente a la recatalanització de la Universitat de Barcelona. És a dir, hi haurà gent que ho veurà malament, això, que no serà un mèrit, sinó un desmèrit. I altres frases d'actituds paregudes. En tot cas, em satisfà profundament d'haver pogut citar a la semblança una lletra que em va escriure na Montserrat Badia i Cardús, que és la següent. A la lletra em va donar una pàgina viscuda referent a la detenció d'Antoni Badia per la policia. Els detalls els trobareu a la introducció. I que diu, el dimarts 24 de gener de 1967 el van venir a detenir a casa, a la Porta Ferrissa número 8. Són coses que no s'obliden. Estaven dinant i precisament jo vaig anar a obrir la porta. Dos homes amb la típica gabardina beige demanaven per ell. Passo ara a exposar-vos breument el segon capítol de la meva introducció al present volum i descric amb un cert detall les dues eixides dialectològiques, com deia mossèn Alcover, que feia eixides dialectològiques, d'en Badia a Bielsa. La primera, molt breu, va ser de dos dies escassos. Arribar a Bielsa l'any 1944 era una veritable odissea. Els autobusos no se sabia gaire bé quan hi anaven i molt sovint la carretera, a partir de Salines, solia ser tallada per les esllavissades o pel riu. Així li va passar a en Badia tant el primer com el segon viatge i calia continuar a peu els 7 quilòmetres fins a Bielsa. Allotjar-se a aquella diada de Sant Jaume de l'any 44 va ser-li un problema. Me fue difícil encontrar alojamiento y aún teniendo que compartir habitación con otro señor desconocido y hallándolo todo más bien sucio. Recordem que a Bielsa hi va haver la bossa de Bielsa de resistència republicana i que va ser pràcticament destruïda la vila. Només va disposar aquell any 44 d'una tarda per encastar,
però en va treure unes 500 paraules de Balsatà, del parlar aragonès de Bielsa, i eren prou per adonar-se de la importància del dialecte que qualificà de trobar-se en situació agonizante. Tot plegat, haver recollit unes quantes paraules i adonar-se que calia fer alguna cosa, va impel·lir-lo a tornar-hi i estudiar-lo un mes de temps, com així va fer 3 anys més tard. L'endemà del dia de Sant Jaume del 44, de bon matí, se n'anà a peu d'una tirada. Tinc entès que ho va fer en un sol dia, o una sola... Sí, un sol dia. Fins a Benasc, de Bielsa a Benasc, passant per la vall de Gistau i el port de Saúnc, que són bastants quilòmetres. Badia era conegut com a muntanyer i amic de grans caminades. Va tornar a Bielsa l'estiu del 47. Ara li va ser més fàcil de trobar allotjament, però va haver de pujar a peu des de Salines. Els 7 quilòmetres eren inevitables. S'hi va quedar 20 dies, del 23 de juliol al 12 d'agost, i va recollir unes 3.000 paraules, un miler d'elles centrades en l'estudi fonètic i morfosintàctic del balsatà, i les 2.000 restants en el lèxic, a més de bastants de textos de literatura popular. Va registrar molts detalls de variació fonètica i de polimorfisme, amb importants observacions sobre el contacte de llengües, castellà i aragonès, i de sociolingüística. Sobre aquesta darrera temàtica, sobre la sociolingüística, es pot considerar aquest treball, aquest d'aquí, i l'article La Note sur le langage des femmes, que el precedeix, com els textos fundacionals, potser encara avant la lettre, de la sociolingüística de l'aragonès. La seva informant balsatana més important va ser la tia Rosetta. El llibre, en el llibre aquest que presentem, hi ha una fotografia de grup feta a Bielsa l'any 30, on és present una rosa faceto de casa Choc. Si bé no sabem quina persona és, sabem que és una de les que hi ha a la fotografia, però no sabem quina. La tia Rosetta, aquesta Mère Rosetta, com l'anomena Alvar, va ser també uns anys, i en Badia també l'anomena així, va ser també uns anys més tard la informant principal balsatana d'en Manuel Alvar, que també no en sap dir-ne sinó lluances. En Badia va escriure: «Elle savait égayer la rigidité et la lourdeur des enquêtes linguistiques. Elle rappelait beaucoup d'éléments dialectaux des temps échus». Això és la lluança que fa en Badia d'aquesta senyora Rosetta Faceto, que no sabem bé si era ella, però que sí sabem que era la fotografia. «El habla del Valle de Bielsa és la primera monografia del parlar d'una sola localitat de llengua aragonesa, on es tracta també amb molt de detall tots els trets que a l'època es consideraven necessaris per a un treball d'aquest tipus, i encara ho són en gran part. Només l'obra d'en Rudolf Wilmes sobre els parlars de la vall de Bió és d'abans, és del 1929-1932, si bé cal tenir en compte que en Wilmes només va presentar l'èxit dels parlars de la vall de Bió, oblidant doncs la morfologia i la fonètica, només casualment en parlava. Per tant, el treball de Madí és el primer, que va fer tota una descripció sencera i no només parcial. En el segon volum de textos aragonesos d'en Antoni Badia, que a la Drada publicarà, esperem, l'any 17, prescindim només, com ja abans he indicat, de la reedició, em sembla que m'ho he saltat, de la seva tesi doctoral, «Los complementos pronominal o adverbiales derivados de Ibi e Indi en la península ibèrica», publicada l'any 47. Ho fem per dos motius, des de la Drada. La reedició exigiria un tercer volum, però sobretot perquè només en un 30% la tesi d'en Badia tracta de temàtica de les llengües d'Aragó, concretament l'aragonesa, tant del passat com de la contemporània. La resta del text estudia principalment el castellà i el català, si bé no pas les variants d'aquestes llengües a l'Aragó. No estudia el català a l'Aragó ni el castellà a l'Aragó, o de manera molt general. Tanmateix, a la Drada Ediciones no exclou la possibilitat d'editar més endavant la tesi sencera d'en Badia. Fer només l'edició de la part dedicada a l'aragonès, com havíem pensat en algun moment,
mancaria de sentit perquè hi ha molta interrelació amb la resta del text, o tot o res. Els textos aplegats en el segon volum procedeixen molt majoritàriament de l'elaboració dels materials de llengua aragonesa i catalana que en Badia va recollir en el curs d'unes enquestes dialectològiques fetes del 14 de juliol al 6 d'agost del 44 per tot l'Alt Aragó en un total de 14 localitats, 11 de les quals eren aragoneses i 3 eren catalanes. Una part d'aquests materials van anar a parar a la seva tesi en descriure els derivats de Ibi i Inde, i ser antic en aragonès contemporani. La resta, molt considerable, la va publicar el seu llibre Contribución al vocabulario aragonés moderno i en un llarg article sobre morfologia dialectal aragonesa. Tot això és dins d'aquest proper volum. Projectava escriure també la fonètica històrica dels materials aplegats i així ho declarava el 47, però mai no ho va fer. Del 54 és l'article seu sobre alguns nombres de plantes en aragonès, a partir d'uns materials del botànic Pedro Montserrat, que aquells anys arboritzava per la zona de Campos i el Turbó. Amb aquest treball es tanca la investió d'en Badia de l'aragonès i el català contemporanis a l'Aragó. A tots aquests treballs d'en Badia de dialectologia de l'aragonès i del català de l'Aragó, cal afegir tres breus contemporanis, cal afegir tres breus articles seus sobre la llengua del gran escriptor medieval en aragonès, Joan Fernández d'Heredia, el primer del 1944, que també va ser la primera publicació científica d'en Badia, un altre el 1954 i el darrer el 1963, i que és també el darrer treball d'en Badia dedicat a l'estudi de l'aragonès. Allà, en aquest darrer treball sobre Joan Fernández d'Heredia, declarava que desde hace algún tiempo estoy preparando la edición de la crónica de los conquistadores, un projecte que mai va acomplir, tot i que va estar interessat en fer-lo durant molts anys. En Badia, en els seus treballs, qualifica la llengua aragonesa sempre de dialecte, dialecto aragonès en diu. Era la quasi comunis opinio del seu temps, entre els romanistes, entre molts dels que són aquí també, i més encara en els de l'Espanya de Franco, on el govern considerava dialecte del castellà les restants llengües romàniques del territori, i tan sols admetia la categoria de llengua per al basc, fent la limitació, perquè només parlava en alguns llogarets apartats de les muntanyes, algunes caseries, com així es pot llegir els manuals escolars d'aquells anys. És a dir, que a Espanya, a la península Ibèrica, pel que es veu, només es parlava castellà, suposo que Portugal inclòs, i el basc era una llengua, però que només es parlava als caseries. No era fàcil, aleshores, de veure en l'aragonès una llengua romànica més. I en Badia no ho va saber veure o no ho va poder veure. Però dialecte o no, n'Antoni Badia Margarit va defensar amb decisió l'existència de l'aragonès contemporani. Com vaig poder escoltar, quan al col·loqui de l'All Andorra l'any 79, el professor Juan Antonio Frago García, un famós o molt conegut romanista, o hispanista, si voleu, i va declarar que l'aragonès contemporani no existia. En Badia li va replicar que això no era així i que ell en els seus treballs havia comprovat l'existència de l'aragonès contemporani. En Frago, el professor Frago, no va tenir altre remei que acceptar la declaració d'en Badia i rectificar. Però a les seves publicacions segueix declarant, com he pogut comprovar, contra tota evidència que l'aragonès contemporani és inexistent. Això és tot. Moltes gràcies, Artur Quintana, i té ara la paraula el senyor Carlos Serrano Lacarra.
Muchas gracias, presidenta. Bueno, van a permitir, después de haber escuchado las intervenciones en aragonés y en catalán, en dos lenguas que leo y que entiendo, yo me voy a expresar en la tercera lengua oficial de Aragón, como hijo de sorianos venidos a la Zaragoza de aluvión de los años 60, pues bueno, es mi lengua materna y en ella me voy a expresar. En primer lugar, no puedo tener otra cosa que agradecimientos, tanto a los aquí presentes como a, bueno, pues al Instituto de Estudios Catalanes como entidad que desde un principio se comprometió en colaborar con dos ediciones, sabiendo también que son tiempos en los que es difícil, sobre todo para proyectos tan especializados, rigurosos e interesantes, por supuesto, pero en los que la rentabilidad es más social e intelectual que económica, y hay que agradecer esa predisposición del Instituto de Estudios Catalanes, de su sección filológica, a colaborar en ambos proyectos. También, por supuesto, la hospitalidad, ¿no?, de acogernos aquí hoy. A mí, personalmente, pues, me ha permitido escaparme durante unas horas de la boira preta que hemos estado sufriendo en Zaragoza desde hace más de 15 días. Y, bueno, pues, por otra parte, era también una ocasión, ¿no?, para disfrutar del ambiente y del clima de esta Barcelona final de otoño y principios de invierno. En cualquier caso, por centrarnos un poquito, pues sí que quería desde Aladrada Ediciones, desde Sociedad Cultural Aladrada, pues manifestar ese agradecimiento. Decir que Aladrada es un sello, es una entidad que se gesta y que se desarrolla en el ámbito de trabajo, pues también muy vinculado con una entidad muy veterana que es Rolde, de Estudios Aragoneses, con una larga trayectoria también de trabajo en muchos ámbitos de la cultura aragonesa y entre ellos, por supuesto, el lingüístico. Al crear el sello Aladrada y más en concreto esta Biblioteca de las Lenguas de Aragón, esta colección en la que se enmarcan estos dos trabajos de Antoni Badía y de José María de Casa Cuberta, introducidos y coordinados por Óscar y por Artur, pues nuestra pretensión era otra que darle a las lenguas minoritarias de Aragón pues esa dignificación o esa necesidad de reconocimiento que tienen, pues bueno, pues como lenguas que al fin y al cabo tienen tras de sí un bagaje en los que lenguas en las que tenemos documentos de gran interés que por diferentes circunstancias, pues o bien estaban perdidos o había que recuperar de alguna manera o estaban en ediciones de muy difícil acceso. Y esa fue desde 2009 cuando inauguramos esta línea de trabajo de la Biblioteca de las Lenguas de Aragón, pues esa idea de recuperación y sobre todo de dignificación y de intentar, pues bueno, que la sociedad aragonesa sea consciente de que tiene un patrimonio, de que tiene algo muy valioso en su acervo, y bueno, pues que a veces es difícil darnos cuenta de lo que tenemos de valioso, ¿no? En ese sentido, creo que la sociedad aragonesa debería tomar nota de muchos de los aspectos en los que la sociedad catalana sabe ser tan celosa de su cultura y sabe promocionar. Y en ese sentido también es en el que veíamos que esta colaboración, que esta línea de trabajo, pues era algo necesario y urgente también. Por otra parte, también nos parecía, yo creo que estos dos libros resumen perfectamente esa peripecia, y yo creo que bueno, Teresa al principio ha hablado de interconexión, que no interferencia. Ramón también en su alocución pues ha insistido en esos puentes, ¿no?, que unen Aragón y a Cataluña. Hay que pensar más en lo que nos une que en lo que nos separa. Y creemos que el poner en valor el trabajo de intelectuales catalanes y catalanistas que vieron el valor de un patrimonio situado en territorios vecinos, pero a los que ellos pudieron pues aplicar sus metodologías, sus conocimientos y
y darle ese valor de uso a estas modalidades lingüísticas del aragonés, pues veíamos que era todo un ejemplo también. Y bueno, yo creo que si vamos a esta mesa también, pues el propio Artur y Ramón también pues ejemplifican, ¿no?, esa labor desinteresada de poner en contacto, de buscar puentes entre el aragonés, entre la lengua aragonesa, entre las lenguas minoritarias en Aragón en general, aragonés y catalán, y sobre todo pues eso, esa mirada al vecino, en nuestro caso pues al vecino catalán, no como una mirada de respeto, más que de respeto, de distancia o de reserva, sino de interconexión absoluta. Yo personalmente tengo también pues bueno una pequeña experiencia relacionada, ¿no?, con esta integración o con esta interconexión entre aragoneses y catalanes. Está aquí presente, por ejemplo, bueno, Cruz Barrio, junto con otras personas del Centro Aragonés de Barcelona, donde hace ya una veintena de años pues tuve la ocasión de trabajar desde mi formación de historiador con testimonios y con lo que se podía recuperar de la memoria de los aragonesistas de la emigración en Cataluña. Antes Ramón ha hablado de Gaspar Torrente y de personas de Matías Pallarés, etcétera, de Isidro Comas, de personas que supieron perfectamente combinar dos identidades, dando prioridad a una en determinados momentos, es cierto, asumiendo por supuesto su aragonesidad, su aragonesismo, pero sin dejar nunca de lado esa vinculación con la Cataluña que les había acogido y en la que habían podido desarrollar sus carreras. Y en ese sentido yo creo que es en el que es constructivo, ¿no?, el que a nosotros desde este sello modestito que tenemos en Zaragoza, Ladrada, pues se nos permita entrar en contacto con estos ámbitos de colaboración y, bueno, pues por supuesto el poder compartir estas reflexiones también con ustedes. Por nuestra parte, nada más, simplemente, la verdad es que, bueno, Artur ha hecho una extensa consideración acerca de lo que hoy nos hubiera gustado, que hubiera sido también haber presentado esa segunda parte de los trabajos de Antoni Badía en relación con las lenguas de Aragón. Yo creo que, bueno, por lo menos nos ha servido un buen aperitivo para un trabajo que en efecto pues va a ver también la luz en poquitos meses. La verdad es que lo ideal hubiera sido eso, haber tenido también hoy ese segundo volumen de los trabajos de Badía, pero bueno, en cualquier caso, pues a lo mejor también es una ocasión para que dentro de un tiempo podamos también presentar esa nueva edición y otros muchos trabajos que bueno, pues que puedan surgir de esa colaboración y de esa simbiosis entre lo aragonés y lo catalán, que como digo, pues creo que es algo de lo que todos tenemos mucho que aprender unos de otros. Así que por mi parte nada más y cedo la palabra a la presidenta Teresa. Muchas gracias. Bé, doncs només dos mots finals per agrair-vos nosaltres, agrair-vos que hàgiu decidit de presentar aquestes dues obres, la setzena i la dissetena de la col·lecció a l'Institut, com dius? Sí, Biblioteca de les Llengües d'Aragó. Biblioteca de les Llengües d'Aragó. A l'Institut d'Estudis Catalans, jo he tingut oportunitat ara de fullejar les obres, que són d'una gran qualitat editorial, fins i tot un paper fantàstic, però sobretot són obres d'una gran claredat. En el cas de l'obra del doctor Badia i edició facsímil, per nosaltres és un goig de tenir l'oportunitat de presentar obres com aquestes i us ho agraïm. A l'Artur no cal dir-ho, que és membre d'aquesta casa i per tant ell sap que sempre pot presentar aquí, però vosaltres també sabeu que teniu sempre la porta oberta i efectivament, com acabes de dir ara, esperem no gaire temps més enllà que ens pugueu presentar la,
la resta o una segona part, almenys, dels escrits que el doctor Badia, que ens va deixar fa 3 anys, ara escassos fa 3 anys, una mica més de 3 anys, més ben dit, va escriure en relació a les llengües d'Aragó, a les llengües d'Aragó, a l'aragonès, tant Casa Coberta com el doctor Badia són dues persones, dos membres de l'Institut altament representatius. No cal dir que en aquest cas jo no vaig conèixer directament Casa Coberta, però sí que a nivell personal puc dir que vaig conèixer molt el doctor Badia perquè va ser el meu director de tesi i el president de tots els concursos que jo vaig poder fer i la nostra, i a més va ser el president de la secció filològica durant 2 mandats. Va ser ell que va començar la renovació de la secció filològica, que va començar a estructurar-la en la línia que avui estem continuant i que estic segura, vaja, nosaltres estem molt contents de rebre aquestes dues obres i de sobretot de poder d'alguna manera tenir l'oportunitat de recordar en aquest moment en els dos col·legues que van participar amb nosaltres en tantes tasques en favor de la lingüística en general i de la llengua catalana en particular. Moltes gràcies i, si us sembla, podem cloure aquest acte amb un aplaudiment. Gràcies.